Des de l'Auditori Enric Granados de Lleida, el president de la Generalitat, José Montilla, ha destacat el compromís de l'editor Josep Maria Castellet amb les lletres catalanes. Ho ha fet en el marc de l'entrega dels Premis Nacionals de Cultura, que han guardonat el crític literari amb el Premi a la Trajectòria Professional i Artística. La vida i l'obra de Castellet són la personificació d'aquesta constància i aquest compromís. Juntament amb Barral, Gil de Biedma, Ferrater, Sacristán, Comín i d'altres, Castellet forma part d'una generació que va trobar en la cultura i la paraula el camp més idoni i l'arma més adequada per lluitar contra la manca de drets i llibertats a Catalunya. Abans de l'entrega dels premis, el cap de l'executiu català s'ha reunit amb els guardonats per transmetre'ls l'enhorabona. Rosa Maria Calà, Feudal Carbonell, Jordi Savall, Guillem Cifré, Bienve Moya o Núria Font. Aquests han estat alguns dels premiats i les categories periodisme, pensament i cultura científica, música, còmic, cultura popular i dansa. En la clausura de l'acte, el cap del govern ha mostrat el seu suport a l'Orfeó Català i ha expressat que la Generalitat, les institucions i la societat catalana estem i estarem al costat de l'Orfeó. Finalment, ha recordat la pianista Alicia de la Rocha, que ha descrit com una de les millors ambaixadores del nostre patrimoni cultural.